Soc l'Àlex Araujo i soc professor de l'Escola Universitària del Maresme. A nivell acadèmic, soc enginyer tècnic en informàtica de sistemes, llicenciat en comunicació audiovisual i tinc un màster universitari en societat de la informació i el coneixement. Pel que fa a la meva àrea de coneixement o de recerca, estic fent el doctorat en temes de comunicació digital, educació i tecnologia. I com a experiència acadèmica, doncs soc professor de l'EUM des del curs 2007-2008, on vaig fer classe primer les antigues diplomatures d'empresa i de turisme, i actualment en els graus d'ADE i gestió de la innovació, de turisme i gestió de lleure i de màrqueting i comunitats digitals. També he fet alguna assignatura al màster universitari en emprenedoria i innovació, i bàsicament les assignatures que faig són les relacionades amb eines TIC, amb xarxes socials i amb plataformes digitals.